parlant clar, anant a definir les pròpies estratègies, les pròpies posicions, es pot construir una majoria. L'altra cara de la moneda, l'ha explicat el Javi, el que hem fet a Grècia. El que també d'alguna manera vam fer aquí a Espanya, i podem començar-hi a dir-ho clarament. Agafar el discurs de l'adversari, creure'ns la qüestió de la recepta única i ser nosaltres els que intentem aplicar-la. Doncs no, nosaltres ni volem ni en sabem d'això. Ni volem ni en sabem. I això ens ho hem d'aplicar. I ho hem de tenir clar. I a més aquí a Barcelona, com que hem demostrat sobradíssimament que sabem gestionar perfectament, ningú ens ha de donar lliçons d'això, encara ho podem dir més alt i més fort. No té res a veure gestionar bé, deixar unes finances sanejades amb aquestes polítiques de suposada austeritat o d'austeritat elevada a l'enèsima potència, que l'únic que fan en realitat és carregar-se les conquestes socials del benestar, pensant construir una altra societat, un altre model de societat que no és el nostre.